han de demostrar tot el que han treballat durant el curs. Si vols treballar l'equilibri, la coordinació, la força, pues, i cada vegada, cada dia, pues, canviar una mica i no sé, fer. Jo intento fer també coses que siguin molt, molt divertides. El dia a dia de fer esport i tal, pues, no sé, els va molt bé per la seva mobilitat de, a casa. El pavelló de l'Illa ha estat l'escenari d'una de les activitats que forma part de les jornades de gent gran. En aquest cas, una exhibició de gimnàstica i tai chi. Organitza el districte per visibilitzar tot el que es fa a les Corts. Durant dues setmanes, que una mica mostrar que la gent gran fa moltes coses a les Corts, que és gent activa. Fem pues, des de caminades, sortides culturals, aquest any tenint una visita a l'Ateneo, i és un moment on la gent es junta ara amb gent d'un altre casal, d'una altra entitat, que estan fent activitats semblant a les que estan fent ells. No fa falta fer inscripcions, són activitats obertes. I participen equipaments i entitats de les Corts per aconseguir que la gent gran surti de casa. És una mica de gimnàsia per estar en forma, també per divertir-nos, agafar amistats. Sí, molt animades. No és allò de fer gimnàstic solament, no. És una mica d'aerobi. És com ballar, saps què passa? Que és com ballar. Home, més dones que homes, sí. Suposo que els homes potser tenen més vergonya o vinen la dona i, bueno, fem parella i així pues, passem molt ràpid. Fins al 28 de maig hi ha més de 20 activitats programades, cinefòrum, xerrades, tallers i aquesta exposició del Centre Cívic Tomassa Cuevas, que mostra el treball del grup de pintura del casal de gent gran Can Novell. L'any passat van participar a les jornades 4.000 persones i aquest any de ben segur que repetiran l'èxit.